legal? O no? No, de jove, 12, 13, 14 anys, feia cangurs a la família i la primera feina va ser en un càmping. Bé, català i castellà. Me defenso bé amb el francès també i amb l'anglès, depèn de l'àmbit. Ostres, no. M'agrada tot molt, M'agraden molt els llibres de novel·les històriques. M'agrada tot molt i m'agrada molt la poesia també. Ostres, és complicat. Mira, de les que he vist últimament, me va emocionar molt Bohemian Rhapsody, perquè m'agrada molt Queen. Les truites de patates. Amb ceba i sense. No faig distincions. Poder el rus. La Font de l'Arbre, per exemple. Sí, fa 700 anys, no? Devia ser. O a principis del 20? Vale. No et sé dir l'any, doncs. El 1906. Vale. Una vila? Uns 18 milions d'euros. Ostres. A mi mateixa em sembla. A nosaltres ens agrada pensar que la nostra llista és realment feminista i que parla en femení. I nosaltres, per exemple, ens agradaria tenir l'oportunitat d'arribar a l'alcaldia i de poder demostrar el que poden fer les dones, per exemple, o el moviment feminista en un ajuntament.